El projecte per equipar la residència del barri de la Sagrada Família de Manresa amb una sala de fisioteràpia ha estat la proposta guanyadora del 17è Premi Doctor Simeó Selga que atorga el Rotary Club de Manresa Bages. Així ho va decidir el públic assistent a la primera gala Doctor Simeó Selga que es va celebrar aquest diumenge al Cursal i que va ser tot un èxit. El nou format de la gala, conduïda pel periodista i escriptor manresà Genís Cinca, va oferir una vetllada musical única protagonitzada per la prestigiosa formació de jazz La Locomotora Negra, junt amb artistes de primer nivell de la Catalunya central, com són Anaïs Vila, Salva Racero i la Crica Circ. D'entre les tres finalistes, l'opció que més suports va obtenir del públic va ser l'equipament d'una sala de fisioteràpia per la residència del barri de la Sagrada Família de Manresa, un projecte que té per objectiu millorar l'autonomia i la qualitat de vida de les persones que hi resideixen. Aquesta gala que està a punt de començar és la primera gala que fem en substitució del premi del concert de Reis, que s'havia fet sempre. Es fa amb motiu de la 17a edició del Premi Simeó Selga i hem preparat la Locomotora Negra, una orquestra molt reconeguda de jazz, i a més ens acompanya l'Anaïs Vila, el Salva Rancero i el Sir La Crica. Esperem que tots gaudim molt d'aquesta nova gala que hem preparat amb molta il·lusió. Els responsables de l'equipament van rebre de mans de la presidenta del Rotary Club de Manresa Bages, Maite Romero, i de l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, un xec simbòlic valorat en 6.000 euros, que és la dotació del guardó. Els altres dos projectes que van arribar a la final són la creació d'un grup de dol adreçat a infants i adolescents, a càrrec del Servei d'Acompanyament en el Dol de la Catalunya Central, i la posada en marxa d'un projecte de promoció de l'èxit escolar de Creu Roja. La gala Doctor Simeó Selga, que agafa el relleu al concert de Reis, destina íntegrament els beneficis que generen amb aquest esdeveniment a la causa guardonada amb el Premi Doctor Simeó Selga.